Bé, el tramvia per la Diagonal, per fi. Ho tenim a les mans i ho tenim ben plantejat i ben enfocat. Queda feina, però crec que tenim tots els elements perquè acabi sent una realitat positiva per la ciutat, pel transport públic i pels drets dels ciutadans. Crec que hem reunit totes les tres condicions bàsiques que ens permeten aquesta perspectiva positiva. Primer, comptarem amb una eina de transport fonamental, central de la ciutat, que no serà un pes des del punt de vista de la contaminació. Dos, tenim una garantia de la relació amb els concessionaris privats, que tenen encara un temps per davant de responsabilitat, es faci amb les degudes condicions, respectant l'interès general i sense caure en un excessiu benefici i, per tant, en perjudici dels recursos públics. I tres, tenim també l'evidència de que al final d'aquest camí, després quan acabi la concessió, podrem decidir com gestionem des del punt de vista de la titularitat pública el conjunt del servei del tramvia. De manera que tenim els tres elements que ens sembla que són necessaris, que són els que hem estat exigint tot aquest temps fins a arribar a aquest conveni que ara ens permet mirar endavant no només amb esperança sinó amb certesa i en positiu.